escriure, no aquest llibre, perquè no sabia que acabaria amb un llibre d'aquestes dimensions, però la idea de documentar aquest problema que teníem, que tenim els catalans, de tenir una llengua que ens desapareixia del territori, em va venir a fa molts anys, quan, a finals de l'any del 69, vaig començar a fer de professor de català en una escola on hi havia nenes, totes elles provenents de la immigració andalusa que ens arribava, que se sabés que estava passant aquest problema, una substitució lingüística intensa. I al llarg dels anys, de tota la meva feina de professor que he tingut a la universitat, després de tot el que m'he mogut pel país, he anat parlant amb la gent d'aquest tema, he anat recollint molta informació de persones de tot el territori, de tot el territori lingüístic, que han patit o que pateixen per la situació que té la llengua catalana. És una llengua que no és una llengua normal, vull dir, no és llengua oficial a Europa, no és llengua ni tan sols oficial a la capital de l'Estat, ni deixen que els representants del poble català es puguin expressar en la seva llengua allà on es troben els representants de tots els territoris. És a dir, és una llengua considerada pels estats una nosa, una cosa que cal. I bé, l'elaboració d'aquest llibre va ser tot aquest procés d'anar parlant amb gent, d'anar recollint informació i de jo mateix anar veient què és el que, per què patíem i per què, i sobretot amb la idea de poder-ho explicar i que el fet d'explicar-ho, sobretot a la gent que no és catalanoparlant, servís perquè poguéssim entendre'ns millor, entre tots els que vivim aquí, que ells poguessin entendre també una mica la nostra situació, perquè ningú els en parla mai d'aquest tema. Veuen el català com una cosa molt que no els va, no va amb ells, molts d'ells. D'altres sí que voldrien aprendre'l, però hi tenen moltes dificultats. És a dir, recollint tot aquest tema de la llengua i del que pot arribar a fer patir la consciència que aquesta llengua està en una situació social molt fràgil i pot desaparèixer, doncs és el llibre aquest, Dolor de Llengua. Si bé he parlat molt extensament del dolor de llengua, també m'agradaria parlar del goig de llengua, és a dir, la satisfacció, l'alegria que et dona lluitar per una cosa que has cregut justa, que és una cosa social, que no és teva. La llengua no és teva, perquè tu sol amb aquesta llengua no faries res. Per tant, és una cosa de la gent, d'un poble, i això també produeix molta satisfacció. En què m'ha beneficiat a mi el fet d'haver-me estimat tant aquesta llengua? Què és el que li he d'agrair jo en aquest dolor? I li he d'agrair moltes coses. De debò que estic molt content. Si durant una època de la meva vida deia quina sort que tenen els castellans que no han de patir per la seva llengua perquè la tenen completament resolta i la tenen assegurada, doncs al llarg dels anys he pensat quina sort tinc d'haver nascut català i haver tingut l'oportunitat de lluitar per una cosa que m'ha semblat justa i que cap estat del món té dret a robar-me. I això m'ha fet immensament feliç. Lluitar contra els estats perversos m'ha fet immensament feliç. Amb la meva petitesa, però m'he sentit fort, perquè ells a mi no m'han tombat. Dos estats, dos, i no han pogut amb mi. Això és impactant, és fort, això. Això m'ha fet fort, m'ha donat molta felicitat, m'ha fet conèixer molta gent que pateix com jo, m'ha fet establir xarxes de relacions humanes, m'ha fet estimar-me el país. He escrit molt. Si jo no hagués nascut a Catalunya, segurament no hauria escrit. Per què escriure si està... O sigui, la voluntat de defensar una llengua ha configurat la meva personalitat. Al llarg dels anys, penso... Ostres, si en Franco i tota aquella gent que em van prohibir la llengua sabessin que m'han fet tal com sóc, eren com eren i que encara són, perquè encara hi ha molta gent d'aquesta, vull dir, els he d'agrair tota la felicitat infinita que m'han fet fent-me escriure, visitant les escoles, parlant amb tanta gent i sent el que sóc actualment. Poder que ells, el seu odi cap a la meva llengua, a mi m'ha fet fort en la meva llengua. I això, mira, és així. Hauria d'escriure aquesta segona part. Non he d'estar.